Luxmundi és un projecte que ha comissariat l'Antònia Folguera, que combina patrimoni i innovació i alhora posa en valor la creativitat digital a Catalunya. Avui ens trobem a Sant Climent per veure i descobrir Luxmundi, la llum del món. És un punt de trobada entre el passat i el present. Un dia especial dins d'un any especial en el que commemorem els 900 anys de la consagració de les esglésies de Sant Climent i Santa Maria de Taüll. La llum és celebració. Fem servir la llum quan celebrem, ja siguin uns focs artificials o ja siguin una espectacular projecció de mapping. I Luxmundi és precisament una celebració de la llum, com els pigments de les pintures de l'absis de Sant Climent també en el seu moment eren una celebració de la llum. Els artistes s'inspiren amb aquestes pintures centenàries per portar-les d'alguna manera al present i per reinterpretar una part del llegat romànic català. La primera peça que veurem és de l'Alba G. Corral. És una de les artistes digitals més reconegudes de casa nostra. Treballa un tipus d'art que es diu art generatiu, que li permet dibuixar en temps real uns algoritmes i a partir d'aquí es generen unes imatges. M'he basat sobretot en el que és la tècnica del fresc, com es pintava. Una pintura molt directa, molt ràpida, es feia en el propi lloc. Crec que també va molt en el meu estil, que és pintar al final, amb les eines digitals. La segona peça que veurem és de Massó, amb una sèrie d'efectes molt espectaculars. És un artista més jove, emergent, ell coneix molt bé les tecnologies del mapping i les tecnologies audiovisuals. La meva peça l'he titulat Clar Obscur perquè el que intento una mica és jugar amb com la llum influeix sobre aquest espai, imitar el millor possible una llum real. La idea una mica de jugar amb la llum també ja ve donada per al propi Pantocràtor, ergo sum Luxmundi. Llavors això és una mica el que a mi em crea tota aquesta idea. Tenim després la Tatiana i el Soren, de Silence. Ells treballen amb moltíssimes tècniques, últimament amb tècniques d'intel·ligència artificial, i són sobretot especialistes en partícules. La primera imatge que ens va venir al cap és el cub de Metatron, i llavors vam veure que en totes les religions s'utilitzava per crear simbolismes. I llavors, a partir d'aquí, vam treballar tot de figures geomètriques i les vam passar per la nostra tècnica, que és Notch, i ho vam transformar tot en partícules. I el que volíem era crear una experiència més com sensorial, mística o meditativa. Finalment, Hamil Industries són l'Anna i el Pablo. Aquí parlem de connectar passat i futur. Amb ells els agrada molt treballar amb tecnologies analògiques, ajuntant-les amb tecnologia d'ultimíssima generació. La nostra peça es diu Plus Ultra. Hem aprofitat una història de la creació i la destrucció de l'univers per crear i destruir també totes aquestes imatges que estem treballant i que estem generant. Estem combinant el filmar coses reals amb la generació digital per explotar a on podem arribar amb aquestes eines. No serien res aquestes peces si no hi hagués una música que les aguante, que fa de base. És responsabilitat de la Marta i la Helena, Tàrtar Helena. Elles representen una manera de portar el patrimoni al present i al futur. Per nosaltres ha sigut un honor que s'agafés la nostra música per després crear tot aquest material. Han treballat amb diferents cançons que nosaltres ja teníem gravades del nostre disc, que justament es diu Fiat Lux. La música és tan espectacular, és meravellosa i se't queda molt, molt, molt interioritzada aquesta música. Ens ha agradat molt treballar amb les Tàrtar Helena. Siempre es un placer hacer un proyecto de este tipo con amigos, artistas. És tot com molt col·lectiu. S'ha muntat de manera conjunta. És molt interessant veure com cadascú utilitza els seus llenguatges i interpreta aquell mateix espai d'una manera superdiferent. Un orgull poder estar fent això amb tota aquesta sèrie de gent i d'artistes de talent que tenim aquí al país.